informació la controla avui dia molta gent. És a dir, el que hem passat és d'una situació de monopoli a una pluralitat de centres de control sobre la informació. Si pensem en els anys 70, 80, la informació la tenia l'Estat. Però hem passat a una situació en la que múltiples operadors en el mercat manegen aquesta informació. Xarxes publicitàries, xarxes socials, cercadors, proveïdors d'aplicacions mòbils de gran èxit, financeres i gestors dels nostres recursos econòmics. Per tant, el que n'hi ha és una pluralitat de centres amb la capacitat de manejar grans volums d'informació personal de diferents objectes. Hi ha que diferenciar dos aspectes quan parlem de control sobre l'ús de la informació. L'aspecte material, l'aspecte fàctic, qui controla la informació, qui decideix sobre la informació. Això en protecció de dades s'anomena responsable. Telefònica és qui decideix com utilitza la seva informació, Vodafone, el Banco Santander, o BBVA, el Ministeri d'Hisenda o el Ministeri de l'Interior. Cadascú dintre dels seus sistemes té una capacitat de decisió i control. Si utilitzem en canvi, el control, com la facultat de l'individu sobre exercir un control material sobre la seva pròpia informació, tenim les lleis de protecció de dades, que és un dret fonamental que precisament es caracteritza per aquest factor, pel control. Consisteix en que jo he de ser informat, en que jo he de consentir en els tractaments, o si m'ha de dir que són obligatoris, i en que jo puc accedir, rectificar, cancel·lar o oposar-me al tractament de les dades. Que materialment estan obligats. L'Estat, totes les administracions públiques, tenen obligacions molt concretes, molt específiques de protecció de la seva informació que deriven de dues normes, del reglament que desenvolupa la Llei Orgànica de Protecció de Dades i del reglament que fixa el que s'anomena Esquema Nacional de Seguretat en relació amb l'administració electrònica. Mantenir la seguretat, protegir els sistemes, és, en el nostre cas, una obligació normativa. Això és una garantia 100%? Evidentment no. No hi ha una seguretat 100%. L'obligació d'empreses i d'administracions és analitzar els riscos, preveure-los, mitigar-los o reaccionar si es produeix un impacte. En Espanya apliquem tres nivells de seguretat en funció de la criticitat d'aquesta informació. El bàsic s'aplica a tots els sistemes, el mitjà a aquells que, per exemple, fan anàlisi comportamental, l'alt s'aplicaria a casos com la salut. Hi ha una obligació material i jurídica de protecció de la informació. Bueno, no necessitem a soles que la informació siga segura i estiga custodiada. La informació bona és la informació actualitzada. I, per tant, qui tracta informació té el deure d'actualitzar-la o el nostre perfil serà no adequat. S'ha de tractar per allò per al que ens han dit que ha de tractar-se. En Espanya tenim diverses regulacions. D'una banda, en el territori d'allò que podríem dir la investigació policial ordinària, la Llei Orgànica de Protecció de Dades que atribueix facultats als forces i cossos de seguretat per tal de fer investigació, per tal d'escorcollar, en el cas de la prevenció de delictes o la investigació de delictes, tractant les nostres dades sense informació, és a dir, sense que ho sapiguem, i sense consentiment. Quan aquestes dades són especialment sensibles, ideologia, religió, creences, salut, vida sexual, fa falta que hi hagi una causalitat. D'altra banda, tenim en la Constitució el secret de les comunicacions i en la regulació processal les maneres en les que es pot alçar el secret de les comunicacions mitjançant un ordre judicial. Tenim la llei reguladora del CNI que fa establir les habilitacions per a repercutir en la vida privada de les persones i en particular en el secret de les comunicacions mitjançant l'oportuna autorització d'un jutge especialitzat del Tribunal Suprem. La resposta és sí. Les xarxes socials augmenten la nostra vulnerabilitat en el món d'internet. La més important d'aixes maneres és la que deriva de la nostra pròpia imprudència. El primer que es cau saber és que en el moment en què jo poso una informació en una xarxa social, estic compartint el poder de gestionar eixa informació amb moltes persones. Per tant, no sols hi ha un poder de controlar per part de l'Estat o per part del proveïdor de la xarxa, no. Per tots i cadascun dels meus contactes. Si tinc 100 contactes, multiplique les possibilitats per 100. En realitat l'estic multiplicant per tant seguidors com tinguin això 100. Una volta estigues en una xarxa, sàpigues com està configurada. No compartisques coses que vulguis compartir en privat en perfils que tingues oberts per a tothom. Acceptem les condicions de privacitat i ens donen d'alta en tots els llocs simplement perquè n'hi ha un enllaç que diu ha leid usted les polítiques de privacitat. Qualsevol espai obert en internet està subjecte al control de tercers. Quan jo llegeix les condicions i els termes legals, m'estan dient, escolta, vostè està aquí i no paga diners, perquè jo vaig explotar la seva actuació editant publicitat o fent estudis.
En principi, plantejar-se que un govern pot utilitzar la informació en contra nostra en un sistema democràtic hauria de ser contradictori. Vull dir, en un sistema democràtic, en un estat social i democràtic de dret, l'estat té per a missió principal, fonamental, proveir els nostres drets fonamentals i garantir-los. Si per en contra nostra entenem que sota certes condicions, investigació de delictes greus, terrorisme, vivim en un context en el que la nostra privacitat legalment està sent objecte d'un cert sacrifici, la resposta és afirmativa. Vivim en un estat que ha transposat una directiva, la de conservació de dades de trànsit, que conserva les nostres dades de trànsit en les comunicacions per períodes de 12 mesos, legalment, i que permet a un agent facultat, amb el corresponent manament judicial, accedir a aquesta informació per a la investigació de delictes greus. Parlem d'una societat en la que n'hi ha centenars de milers de videocàmeres que capten les nostres imatges. Les societats occidentals estem optant de manera, jo crec que prou conscient, per la seguretat. I això té un preu. I aquest preu, una part d'aquest preu, és la nostra privacitat. Què necessitem? Que això vinga contrapesat per les garanties, pels controls...